Que una pregunta que ens fan de manera continuada, tots el que fem, estem involucrats ara en temes d'atenció integrada, és què és això de l'atenció integrada i per què és necessari. Malauradament, massa vegades ens veiem obligats a haver de justificar el que a nosaltres, els que estem involucrats en el dia a dia d'aquesta atenció integrada, ens resulta incomprensible. Deixeu-me que posi dos exemples reals. Anem a suposar en Pep, un senyor totalment autònom, de 80 anys, que viu a casa seva i sortint de la dutxa es trenca el fèmur. Fins ara ha viscut sol, sense cap problema, el porten a l'hospital, l'operen, la família es comença a atabalar i el Pep surt de l'hospital i se'n va a una residència. Amb una bona atenció integrada, social i sanitària, aquesta persona que ha viscut autònomament fins a les acaballes de la seva vida seguiria visquent a casa. Un altre exemple, que malauradament és el pa nostre de cada dia. Normalment, a les 6 del matí, ja estic llevada fa rato, m'entren els whatsapps del benvolgut Jaume Estany explicant-me els trasllats que hi ha hagut de persones des de residències a hospitals. Déu-n'hi-do, els trasllats hospitalaris que tenim cada dia. Què passa? Que molts d'aquests trasllats serien evitables amb una bona atenció integrada social i sanitària. I malauradament ens trobem que cada dia tenim persones que en l'etapa final de la seva vida haurien de viure o estan visquent en una residència, per la raó que sigui, i acaben morint fora de casa seva en un hospital. Per tant, per tots aquests temes és important l'atenció integrada. Fer una bona atenció integrada social i sanitària fa que no maregem tant a la gent, que donem realment bona atenció centrada en l'usuari, en la persona, fa que una persona, en comptes d'haver de rebre a casa seva, en algun casos fins a 20 professionals diferents, als quals ha d'explicar de manera continuada i reiterativa què és el que li passa, pugui interlocutar amb una persona que sigui el gestor del seu cas i que sigui capaç de donar-li una resposta integral i integrada. Aquests exemples que us he donat en el cas de les persones grans són replicables a molts altres àmbits, a persones amb discapacitat, a persones amb problemàtica de salut mental, infants que tenen alguna mena de vulnerabilitat. Per tant, és important que siguem capaços de realment creure'ns que la persona ha d'estar en el centre i que la resta de professionals i entitats i organitzacions i administracions que intentem donar aquests serveis pivotem al voltant d'aquesta persona per donar-li la millor atenció possible. Dit això, i reitero que en determinats casos un mateix usuari al llarg d'un any pot passar per 20 recursos diferents, cosa que és totalment ineficient i òbviament el maregem molt, hem de plantejar-nos que aquesta millor atenció integrada social i sanitària a l'usuari no només el beneficia a ell, sinó que beneficia també a tot l'entorn de cures que té al seu voltant. A mi, una de les coses que més m'obsessiona en la meva vida professional és el tema dels cuidadors i el costos d'oportunitat dels cuidadors. I quan estem parlant de situacions de dependència, de situacions de discapacitat, de situacions de trastorn mental, està afectada la persona usuària, però també pateix l'entorn més immediat. I normalment aquest entorn més immediat són cuidadores, dones que, degut a la casuística en la que es troben, primer, estudien menys, es formaran menys, i el fet d'estudiar menys i formar-se menys provocarà que tinguin feines de menor qualitat. I la suma d'1 i de 2 provocarà que quan aquestes dones es jubilin tinguin unes pensions baixíssimes degut a que no s'han format, degut a que no han pogut treballar en llocs de treball qualificats o amb allò que voldrien i acaba repercutint amb els ingressos que tindran en l'etapa final de la seva vida. I això no ho podem permetre. Hem d'intentar millorar l'entorn de les persones usuàries dels nostres serveis en l'àmbit dels drets socials, però també hem d'intentar millorar la vida de les persones cuidadores. Per tant, és important intentar amb aquesta atenció integrada identificar totes aquelles necessitats que ara no són capaços de cobrir, per cobrir-les, per millorar els resultats de salut de la gent, per intentar que aquesta atenció centrada en la persona
realment afavoreixi la seva autonomia personal i evitar aquestes males experiències en la gestió. Sempre diem, jo he estat 7 anys en el Departament de Salut, que els usuaris, el 5% dels usuaris utilitzen el 95% dels recursos i que tots nosaltres, amb els últims 2 anys de la nostra vida, gastarem el 95% aproximadament de la despesa sanitària que mai farem. Per tant, és molt important en aquesta etapa final de les vides, en aquestes persones que tenen altes complexitats i altes dependències, que els hi puguem donar el millor resultat possible. En aquesta transparència tenim molta d'informació que fa referència a l'usuari, que fa referència a resultats, que fa referència a les ineficiències que tenim als 2 sistemes per separat, sanitari i social, i que la suma dels 2 multiplica els resultats, i també us donem informació sobre la relació estadística identificada fa molts anys de que com més fragmentat està el servei, majors són els costos i la freqüentació que fan els usuaris d'aquests serveis nostres. Per tant, és molt important l'atenció integrada. Espero que ja d'això us hagi convençut. Quina és la població beneficiària de l'atenció integrada? És un percentatge brutal de la població de Catalunya. Calculem, estimem, al voltant d'1 milió d'usuaris potencials. Usuaris. Al voltant tenen la constel·lació de les seves famílies i dels seus cuidadors. Per tant, els beneficiaris de l'atenció integrada potencialment podem estar parlant d'entre 2 i 2,5 milions de persones. Per tant, no és menyspreable la confluència de totes aquestes necessitats i del que pot millorar la vida d'aquestes persones. De quines persones estem parlant quan parlem de potencials beneficiaris directes d'aquesta atenció integrada? Òbviament, persones amb cronicitat complexa, persones fràgils, persones amb cronicitat avançada, amb discapacitat, amb dependència i, molt important des de la perspectiva de drets socials, persones amb vulnerabilitat social. Quines són les recomanacions internacionals que tenim? De fet, els temes d'atenció integrada no són nous, tots heu sentit a parlar de totes les iniciatives que a Catalunya ja fa més de 30 anys que duren per intentar avançar en aquests processos, però sí que és veritat que tots els organismes internacionals aboguen, aposten per aquesta estratègia integral integrada en l'atenció, passant per ONU, OMS, OCDE o la pròpia Unió Europea, que ens emplaça a anar avançant en aquests àmbits. Què és el que proposem actualment a Catalunya? A Catalunya treballem en paral·lel. Treballem en paral·lel amb un desplegament efectiu de l'atenció integrada, i això és imparable, i això ho heu creat vosaltres, els professionals, que a nivell territorial heu aconseguit que hi hagi moltíssimes iniciatives en tenim comptabilitzades més de 100 d'atenció integrada social i sanitària. Per donar suport en aquesta estratègia hem fet 2 coses. Per un cantó, establir consensos amb els ens locals, diputacions, Ajuntament de Barcelona, Federació de Municipis, Associació Catalana de Municipis i Comarques, per tal, els 2 departaments implicats, per donar cobertura en el que volíem tirar endavant i fer. Però és que, a més, estem actuant en l'àmbit d'un acord de govern i d'un desenvolupament normatiu, que és el que us explicarà ara la Conxita. Gràcies, Marta. Bé, doncs arribat a aquest punt, tothom es pregunta per què aquest desplegament territorial? Doncs per un motiu molt clar. Hem portat, com ha comentat la directora, portem més de 20-25 anys en diferents projectes, PRODE, Programa Vida als anys, PIAIS, PAIS, etc. I ara una futura agència, que després explicarà, s'havia de començar a desplegar. Documents, n'hi ha molts. N'hem fet molts de documents. Quan dic hem fet tots plegats, hem fet molts documents. I és hora de passar ja a una realitat. I aquesta realitat que s'ha volgut i és la instrucció que rebem i que hem de fer complir. El desplegament, principalment, com us ha explicat la directora, són 4 línies prioritàries, que és l'atenció integrada, l'atenció domiciliària, l'atenció integrada en el que és la salut mental i addiccions, en l'àmbit residencial i en els sistemes d'informació. El desplegament, nosaltres us farem ara senzillament una pinzellada, que és, això ho podeu trobar, al final ho veureu a la pàgina web que hi ha Atenció Integrada Social i Sanitària.
En quant a l'atenció integrada a l'entorn domiciliari, destacaríem 3 objectius principals. Per una banda, teníem la intenció i l'encàrrec d'identificar les millors pràctiques i les pràctiques més avançades que hi ha en l'atenció integrada social i sanitària a nivell de domicili. Per una altra banda, desplegar el model, que és en la fase en la que estem ara. I per últim, i la més important també de totes elles, que és avaluar i poder monitorar tot l'impacte que això suposa a nivell de la persona, a nivell dels professionals, a nivell de territori, a nivell de costos, a nivell de salut i de serveis socials. Què és important? És important que realment, i aquí per això en la sessió d'avui és clau, l'atenció primària per una banda de salut i el que són les àrees bàsiques dels serveis socials són l'element clau dins d'aquest entorn, perquè si treballen plegats, treballen conjuntament, junt amb totes les parts tant social com sanitària que hi ha, que ho teniu a la dreta i a l'esquerra, podrem treballar, podrem afrontar aquella complexitat social i sanitària que té la persona i que no la podem tractar individualment per una banda o per una altra. Per una altra banda, tenim la part de salut mental. L'atenció integrada en salut mental i addiccions, aquí cada una de les línies es van crear uns grups de treball formats per professionals, per gent experta en el sector i concretament a la salut mental va sortir que inclús s'havia de canviar, i aquí està la Maria Luisa Lapuente també, està el Roger, que es podien canviar tot. Pràcticament el model era començar des de zero. No, es van prioritzar 2 coses, principalment 2 objectius, que era la part de fomentar l'atenció integrada a la petita infància de 0 a 6 anys, sobretot el que era la continuïtat assistencial entre els CEDIAP i els CESMIC. Aquest grup va treballar, està elaborant unes guies, vull dir que està pràcticament a punt de poder-se posar en marxa. I per una altra banda, facilitar la transició entre els dispositius per garantir aquesta continuïtat assistencial, entre el que seria l'hospitalització i el que seria l'habitatge. I aquí fa uns dies va haver una jornada de prevenció de la institucionalització i desinstitucionalització, que sobretot afrontava molt tot el que és l'àmbit de la salut mental. Per què aquestes 2 línies són les que expliquem primer? Doncs perquè aquestes són les que s'ha donat prioritat en aquest desplegament territorial. Prioritat, potser la paraula no és correcta. Les altres 2 línies, que és residències i sistemes d'informació, segur que es vol fer a nivell de tot Catalunya i que quan es comencin a fer les coses es vol fer extensiu a tot arreu pràcticament. En quant a l'acord que comentava la directora general abans, que es va signar, la gent s'ha quedat amb que s'havien escollit 7 territoris per desplegament territorial i que només hi havia 7 territoris. I ningú es va llegir que realment hi havia 4 punts en aquest acord. En aquest acord hi havia, per una banda, aquest desplegament en 7 territoris que tinguin una experiència ja avançada en el que és l'atenció integrada social i sanitària, principalment en l'entorn domiciliari de salut mental. Per una altra banda, identificar alguns projectes singulars on es pugui recolzar, i algun ja ha sortit, per exemple, com és l'Acompanyem de Lleida, per exemple, i d'altres que aniran sortint, que no estan potser en aquests territoris identificats o que s'han seleccionat. Per una altra banda, tenim també importantíssim l'acompanyament en aquells territoris incipients que han començat a fer, que no estan tan avançats, que volen fer. De fet, en el contracte programa ja es demanava qui estava interessat en temes d'atenció integrada, qui estava ja començant a treballar, amb la qual cosa també forma part d'això i amb això estem acompanyant. I una quarta, que són tots aquells projectes que s'han rebut subvencions de fons europeus, tant per un departament com per l'altre, tant de salut com de drets socials, que també hem de fer aquest seguiment i aquesta avaluació. Per dur a terme tot això, comptem, i avui és el dia també perquè jo crec que ja les coneixeu, però hi ha unes persones professionals que han a territoris, que els anomenem els RAIs. Els RAIs són els referents d'atenció integrada social i sanitària, que per nosaltres són unes figures, uns professionals claus, que els coneixeu perquè durant tota l'època de la pandèmia, durant la Covid, eren a l'enllaç amb l'àmbit residencial. I ara, a efecte mirall, en tot aquest desplegament, professionals de l'àmbit social i sanitari que estan a territori són aquests referents que han d'acompanyar, que han d'estar en el dia a dia. Per què? Perquè el lideratge va al territori, d'on ha de sortir és del territori. Nosaltres hem d'acompanyar, no ens estem inventant res, senzillament acompanyar. I aquestes són les persones que estaran al nostre costat, a primera línia en aquest acompanyament. Aquí podem parlar de s'han format, tenim 40.000 reunions, s'estan treballant i són les persones que en una primera etapa, conjuntament, aquí també amb un equip motor format pels 2 departaments, gent que portem ja 1 any i mig amb tot el tema d'atenció integrada i que a més avui tinc també la satisfacció de comptar aquí amb 2 companys de salut, el Jordi Amblas i el Joan Carles Contel, que són els partners nostres de salut i això és la integrada.
Doncs hem estat treballant per identificar, per formar, per treballar plegats i amb ells vam identificar les primeres selecció d'experiències. En molts territoris ens pregunten per què aquest territori i no jo? Per què si aquest té un projecte i el meu està més avançat? Bé, el que es va fer en un primer moment va ser un checklist, es va fer un mapatge i es van detectar conjuntament amb aquests RAIs més de 100 experiències d'atenció integrada sanitària a Catalunya. D'aquestes, 20 estaven en una fase com més avançada. Vam haver de fer un primer cribatge, uns criteris de nivell 1 a nivell 5 de més o menys avançat en l'àmbit de l'atenció integrada social i sanitària. D'aquests es van seleccionar, 20 van ser les que més top 10 en aquest sentit de puntuació tenia, més avançades estaven, i d'aquí vam fer una selecció de 7 territoris que realment eren els que estaven en un nivell 4, 5 avançat, amb tota una sèrie de criteris, que són 30 criteris, que aquests estan evolucionant. Ara us explicaré 5 cèntims. Què estem fent acompanyant-los? Els territoris, jo crec que molts esteu aquí, voi ja sabeu de què va, és Manresa, Garrotxa, Ripollès, Gironès, Osona, Barcelona, el Prat i Amposta. Què vol dir? Doncs només es dediquem a aquests? No. Aquests tindran un monitoratge, tindran una avaluació, un seguiment molt exhaustiu per veure d'on partim i tot això també lògicament va vinculat a un tema de finançament, de veure quin sistema de finançament econòmic. Això també ho sabeu perquè els consellers també ho han anat explicant. En aquest moment estem en aquesta fase d'aquestes necessitats i avaluació. Vull dir que tampoc els hem posat molt fàcil i aquí hi ha gent del territori que ho pot explicar en aquest sentit. I per una altra banda és dir, què passa el 2024? El 2024 ens encanten 7 territoris? No. Ara, en aquests moments, i ja portem uns mesos, s'han definit tota una sèrie de criteris, de checklists, molt millorats, si em permeteu l'expressió, que s'ha treballat conjuntament amb Aquas per definir tot 30 criteris i a més alguns específics també en l'àmbit de domiciliària, uns altres específics en l'àmbit de salut mental i uns altres específics en l'àmbit de residències, per veure quines són aquelles experiències que ja anem cap a aquest nivell 4-5 de cara al 2024 per afegir nous territoris. A part d'això, hi ha altres projectes, que són aquests que alguns ja heu comentat abans i han anat sortint, que són projectes que han rebut finançament a nivell europeu, fons FEDER, fons Next Generation, etc., que s'estan fent un seguiment. Aquí hi ha alguns identificats del Departament de Salut, falten els de Drets Socials, que s'estan acabant ara de classificar, perquè n'hi ha hagut bastants. I les altres dues línies. Les altres dues línies, per què no les hem posat? Tot i que hi ha territoris que també estan avançant en aquests aspectes. Doncs perquè la intenció quina és? Que l'àmbit residencial és algo que es vol treballar, que s'ha de treballar i que quan es tregui tota una sèrie de desplegament que s'hagi de fer sigui a nivell de tot Catalunya al màxim, i el mateix passa amb els sistemes d'informació. Per ser també breu i per no allargar-me, en l'àmbit de l'atenció integrada a les residències, aquí teníem diferenciats, teníem separats dos. Per una banda, l'àmbit de residències d'atenció integrada sanitària, en aquest cas, a les residències per a persones grans, de gent gran, i per una altra banda, model per a persones amb discapacitat física o intel·lectual. Això també es van crear uns grups. En el cas del model de residències, del model d'atenció sanitària, escolteu el que us dic, atenció sanitària, no estem parlant del model com tenim definit fins ara a nivell de departament, que això és un també dels objectius, com ha d'evolucionar aquest model de residències. Dius que bé, s'està treballant conjuntament amb Salut, amb CatSalut, per veure com es farà aquest desplegament d'aquesta atenció sanitària integrada. L'únic que es pretén és que la persona es garanteixi un contínuum assistencial, una atenció sanitària 7/24. Vull dir que en tot moment pugui tenir cobertura i pugui tenir seguiment de la seva situació de salut que pugui tenir la persona. Per una banda, ja desenvolupar el propi model com a departament i avaluació de l'impacte que tot això pot tenir. I tot el tema de treball amb els professionals, potencials professionals, el conseller ho ha dit aquest dematí, tot el tema dels convenis, etcètera, vull dir, això ho ha explicat ell també abans. Bé, són diferents coses que es van treballant. I tot un tema de sistemes d'informació, d'interoperabilitat entre els sistemes informàtics. Sabem que a l'àmbit residencial tenen diferents tipus de programaris propis, que són de gestió integral, i tenim per part de Salut a l'ECAP. Llavors, ja s'ha començat, ja hi ha gran feina feta en tot el tema de l'ECAP i s'està treballant conjuntament amb els sistemes d'informació per veure com es desenvolupa i com interoperen aquests sistemes.
I per últim, la segona part que us he explicat, que era el model d'atenció, el model de residències per a persones amb discapacitat física o intel·lectual. La diferència entre un i l'altre és que el model de residències l'any 2019 ja hi havia un primer document fet que estava a punt de publicar-se a primers del 2020. No cal que recordem què va passar el 2020, aquest document no es va publicar, es va publicar ara farà un any aproximadament, i a partir d'aquest és el que s'està treballant aquest model. Igual que aquest model, hi ha tot un model també del perfil, de la figura d'enllaç que hi ha d'haver amb les residències per part de la infermera de l'equip de primària, i també hi ha un tercer document que és un model de marc avaluatiu que marca els indicadors, més de 150 indicadors que partien, van quedar amb uns 50, que era on podíem realment comparar per posar sobre la taula i treballar conjuntament entre els equips de primària i les residències. I per últim, el que us he dit, el model de persones amb discapacitat és un model que es va quedar mig fer, s'està acabant de fer ara i esperem que en els propers dies sigui un model que es pugui ja començar a compartir i que tothom pugui començar a valorar. I l'últim és els sistemes d'informació. Aquest matí ja hi ha hagut una taula on s'ha explicat el pla de transformació digital del propi Departament de Drets Socials. En aquest cas, què estem fent? En totes les línies. Domiciliària, en tot l'àmbit de salut mental, en el de residències, s'està treballant conjuntament les dues àrees TIC dels departaments, per una banda, amb el suport, col·laboració de la Fundació TIC Salut Social, amb diferents territoris per definir diferents tipus de valoracions multidisciplinars de la persona. S'està mirant quines són les dades importants a compartir entre les primàries i les primàries de salut i primàries de serveis socials bàsics. I en el mateix cas el tema de residències. I en l'àmbit de salut mental, un dels primers objectius que hi ha és el tema de poder tenir accés a l'ECAP, als CEDIAPs, perquè així garantiríem tot un accés entre CEDIAP, CESMIC, metges de primària, etc. I l'àmbit de sistemes d'informació realment és ampli, és complicat, però jo penso que el tema de compartir i poder avaluar dades és clau. Marta, si vols... Sí, de fet, quan ens pregunten quan existirà l'agència, per mi l'agència ja existeix. L'agència és la suma de totes aquestes iniciatives que tenim a nivell territorial que ja fan atenció integrada i que han nascut moltes d'elles de manera totalment espontània i en molt de casos sense el suport de les administracions. El repte que tenim és bestial. Estem integrant dos sistemes, social i sanitari, totalment diferenciats. Aquest dematí el conseller en la seva exposició parlava que teníem un repte important amb els sistemes d'informació, que els nostres sistemes d'informació estaven en el segle XX i que les haurien de pujar fins al segle XXI. Salut està en el segle XXI abans que acabés el segle XX. Per tant, fer l'entramat d'aquests dos sistemes d'informació, de dues formes de fer força diferents, de professionals que tenen unes retribucions també molt diferenciades, costa. I per això, quan em diuen quan existirà l'agència, efectes dels que estimem aquest tipus de tasques, diem l'agència ja existeix, és la suma d'aquestes 100 iniciatives i escats que tenim arreu del territori que fan que realment arribi aquesta atenció integrada social i sanitària als usuaris i a les seves famílies. Però això ho hem de blindar, ho hem de cuidar. No pot estar a mercè que hi hagi líders territorials que s'hagin posat la motxilla de la iniciativa a l'esquena i hagin estirat bous i esquelles per intentar que l'usuari i les seves famílies tinguin una millor atenció. I això ho hem de blindar, i ho hem de finançar, i ho hem d'acompanyar, i ho hem de fer créixer. I la manera de fer-ho és a través de l'aprovació d'una llei. Aquesta llei, la llei que crearà l'Agència Integrada Social i Sanitària de Catalunya, està en tràmits molt avançats. De fet, passarà pel Consell Tècnic el proper dimarts. L'objectiu és que quan passa pel Consell Tècnic en aquesta fase d'elaboració de la llei ha de passar-hi unes quantes vegades perquè calen informes transversals dels distints organismes que garanteixen que els organismes que es creen siguin realment necessaris, tinguin viabilitat pressupostària i professional. És una llei que ja té recorregut, ja ha fet el tràmit preceptiu d'audiència, ha estat una proposta molt participada.
En aquest procés de participació hi va haver-hi més de 350 aportacions, que es diu ràpid. Tot això s'ha analitzat, s'ha cribat. És una llei molt lleugera. Quan mirem la llei en si, té 9 pàgines, molt pocs articles, un articulat molt lleuger. No ens agrada l'intervencionisme. No han de ser els serveis centrals els que diguin com s'han de fer les coses. Creiem en la governança territorial, creiem que el que serveix en un territori no té per què servir en un altre, i els de serveis centrals no són ningú, en cap de les dues conselleries, per dir a nivell territorial, a uns ajuntaments, a uns consells comarcals, a unes administracions, com s'han de fer les coses. Per tant, la llei és molt lleugera, però les memòries que acompanyen a la llei, tant la memòria econòmica com la memòria justificativa, són molt extenses, perquè ens hem estès molt en explicar les bonances que tindrà aquesta atenció integrada. Per tant, el nostre objectiu és que a principis de la tardor, quan comenci el nou període de sessions, la llei pugui entrar en el Parlament perquè pugui ser aprovada, i els esforços de tots els que estem implicats en alguna manera en la tramitació d'aquesta llei, el nostre objectiu és que aquesta llei pugui ser aprovada per unanimitat en el Parlament de Catalunya, perquè el que fem és una llei que el que intenta és beneir una atenció integrada social i sanitària que en definitiva millora la vida de la gent. Quins són els elements claus d'aquesta llei que, reitero, ens ajudarà a blindar el que ja existeix i a permetre que se repliquin iniciatives arreu? Ha de ser un instrument facilitador per qualsevol tipus d'iniciativa d'atenció integrada social i sanitària. Hem de fer que sigui fàcil passar a l'acció en qualsevol iniciativa que millori l'atenció dispensada a la gent. Ha de ser una llei que doni cobertura a totes les edats, a qualsevol ciutadà de Catalunya, en funció de les necessitats que tingui, i que doni cobertura amb aquesta atenció integrada tant en l'entorn domiciliari com comunitari. Tenim molt clar que no hem de crear una tercera pota. Si ho féssim així ens equivocaríem. L'estructura de l'agència serà superlleugera i utilitzarà recursos que ja existeixen a nivell territorial. Reitero que hem d'abocar recursos. Reitero el que ja ha dit el conseller, que el repte és que els treballadors del sector social cobrin el mateix que els treballadors del sector sanitari. No podem pretendre que professionals que han de treballar de manera conjunta tinguin aquest decalatge, aquest lag tan important a nivell salarial. Volem que tingui implantació territorial. Soc economista, crec total i absolutament en l'eficiència micro. És a nivell territorial on se saben com han de ser les coses i com funcionen. Volem que aquesta agència tingui una planificació territorial concreta, molt operativa, i que tingui una cartera de serveis pròpia, que definirem entre tots. No podem oblidar que el repte és molt important i és més complicat en el cas de la Comunitat de Catalunya que d'altres experiències que hi ha a d'altres països europeus, entre altres coses perquè en el cas que ens ocupa, les competències en matèria sanitària són d'un únic departament, però en el cas del servei social les competències són compartides entre l'entorn municipal i l'administració de la Generalitat de Catalunya a través del Departament de Drets Socials. Per tant, som molts actors que hem d'involucrar, tothom s'ha de sentir còmode i això no és fàcil. Més coses que volem posar de relleu i que esmenta la llei. Molt important, ja ho ha dit abans la Conxita, creiem molt en pràctiques innovadores, molt. La innovació ha d'estar al davant de tot, per ajudar-nos a fer les coses de manera diferent. Jo sempre dic una cosa, que en tots els equips hi ha emprenedors i emprenyadors. I és així, els emprenedors ens ajuden a tirar endavant i els emprenyadors ens llasten. I ara el que estem fent en aquesta fase és de cuidar en aquests emprenedors i intentar minimitzar l'impacte dels emprenyadors que intenten que les coses no passin. Per tant, tenim clarament una voluntat transformadora, molt transformadora, fer les coses de manera diferent, amb els recursos que tinguem,
però de manera il·lusionant. Volem avaluar els resultats. La Conxita havia parlat que ens està donant suport Aquas, però no ens casem només amb Aquas. Estem testejant altres empreses d'avaluació més diferents, més dinàmiques, en funció del territori a avaluar, que ens puguin donar eines noves, diferents, més fresques a l'hora de poder avaluar resultats. Estem colze a colze amb el Ramon Maspons perquè ens interessa explorar al màxim els límits de la compra pública innovadora. I això en aquest àmbit és superinteressant, perquè estem parlant de comprar alhora serveis socials i serveis sanitaris. I això ens dona una capacitat, és un canvas blanc en el qual podem dibuixar el que vulguem, i això ens agrada molt. I com deia també la Conxita, és molt important el repte vinculat als sistemes d'informació. Òbviament us podeu pensar que estem treballant els dos departaments amb dades molt sensibles, de les que tenen el nivell de sensibilitat més alt, i per tant resulta complicat fer el procés de casament entre els desitjos que tindríem, els que voldríem anar molt ràpid, i les persones que afortunadament vetllen per complir determinats criteris de protecció de dades, de ciberseguretat, etc. I miro el Jordi Amat i el company Arroyo, i és veritat, hem d'estar molt segurs de les coses que fem i gràcies a ells que ens ajuden en aquest procés. Com estem ara, el que us deia, la setmana vinent l'objectiu és que passi pel Consell Executiu de la Generalitat, amb l'objectiu que a la tardor, al començament de la tardor, a finals de l'estiu, pugui entrar en l'àmbit parlamentari. No parem el tema de les experiències territorials. Ara saben els que participen en aquestes 7 experiències escollides que les estem marejant molt perquè ens interessa molt veure com vehiculam el finançament que tenim disponibles als 2 departaments de cara a poder tirar endavant, i estem cercant aliances i complicitats amb el món local i amb totes aquelles entitats que ens ajudaran a tirar endavant. Conxita, això ho expliques tu? Bé, no, només per acabar, com heu vist ha sigut un KitKat tot perquè podríem estar parlant hores i hores. Acabar-vos dient que hi ha la pàgina web, també aquesta pàgina web d'Atenció Integrada Sociosanitària és la primera vegada que hi ha una pàgina web entre els 2 departaments, vull dir que la tenim conjuntament. Aquí podeu trobar les experiències, podeu trobar les línies, podeu trobar les novetats, podeu trobar això que us hem explicat avui amb més detall. Podeu trobar les 7 experiències, és un tema publicat de fa 3 dies aproximadament, de què van aquests 7 territoris i totes aquelles coses novedoses que hi ha, i en els propers dies aniran sortint més coses. Quant a això teniu aquí el nom de la pàgina, o sigui l'adreça de la pàgina, i teniu el correu de la bústia de la IS que rebem conjuntament tant Salut com nosaltres per qualsevol tema. I bé, com diuen uns companys meus, per l'atenció integrada, social i sanitària i per Catalunya, no? Vull dir que... Molt bé, com que ha anat molt ràpid i ha estat molt sintètic, tenim una mica més de temps per formular preguntes. De manera que a partir d'ara, qui vulgui pot començar. Mentre la gent va pensant a veure si hi ha alguna cosa que li ha quedat encara per definir, jo us faria... Sí? Hi ha algú? És que crec que els tenim a tots tan marejats amb el tema d'atenció integrada des de fa temps, i a més com aquí gent del territori que ens ha sentit que molts hi participen, si no és amb grups, si no és amb experiències, jo crec que aquí, no sé, igual algun dia... Jo us en faré una perquè suposo que amb prou gent com hi ha deu haver-hi més d'algú que s'ha plantejat que deu haver-hi alguna experiència en el seu territori que potser mereixeria ser tinguda en compte dintre del que és l'atenció integrada i l'experiència que s'està portant a terme. Llavors, com s'identificarien aquests projectes i com se seleccionaria per tal que puguin formar part, com altres territoris, de l'atenció integrada com a pas endavant? Pràcticament tenim una petició cada setmana. Aquest dematí, de fet, en la Conxita despatxàvem una, que no direm, que demanava formar part de pilot.
Ara, l'acord de govern dona cobertura en aquests 7 casos, que són els que, deixeu-m'ho dir així, mimem, cuidem, volem que creixin. Tots ells tenen bones pràctiques que serien replicables arreu de tot el territori català. Tenim molt clar que el que funciona en un lloc no té per què funcionar a l'altre, però sí que també és veritat que no deixem a ningú enrere. Qualsevol territori que ens diu tinc una experiència que m'agradaria explicar-vos, se'l visita, se'l va veure què és el que fa, se li dona consell, s'avalua quin és el posicionament que té envers la resta. Per tant, sí que l'acord de govern és algo estàtic, no el anem bellugant, però sí que és veritat que l'acord de govern dona cabuda que hi hagi d'altres iniciatives i que l'objectiu és que en tota àrea bàsica de serveis socials hi hagi com a mínim una iniciativa més. Sí, i comentar que abans ho he fet molt ràpid, a nivell ara estan començant ja aquests RAIs, les RAIs a nivell de territori, que ja fa temps que ho fan, estan recollint, estan fent un altre, si em permeteu passar rodillo, vull dir un rodet per tot arreu, per anar localitzant, anar identificant més experiències, perquè ens hem trobat que molts territoris ho donen tan per fet que el que estan fent és el lògic i que tothom fa, que en realitat no s'està fent. O sigui, altres territoris no ho estan fent i és molt innovador encara que portin anys. Ho dic perquè hi ha aquests referents que aniran recollint també totes aquestes experiències per poder analitzar i fer aquest mapatge que us hem explicat que estem fent. Algú té alguna qüestió? Jo crec que heu parlat molt clar i que ha quedat tot entès. Molt bé, doncs abans de marxar, com a clausura de la jornada, l'organització vol agrair la vostra presència i ha volgut fer una trobada dels professionals del departament amb les 109 àrees bàsiques i ha estat una ocasió per donar a conèixer els objectius i els reptes que té el govern dintre de l'àmbit dels drets socials. Abans de donar per conclosa la trobada, explicar que hi haurà la possibilitat de disposar del resum i les conclusions que se us enviaran a tots els participants. Una vegada més, moltes gràcies per haver vingut i donem per tancada la jornada.